Des de la Mutualitat Catalana de Futbolistes desitgem que seguiu gaudint del futbol sense lesions. Amb aquest objectiu volem aportar un seguit de recomanacions per als jugadors i jugadores, pares i entrenadors per reemprendre els entrenaments i els partits amb els vostres equips de futbol. Bons hàbits! Entrenar ens ajuda a competir amb garanties adaptant el nostre cos a les accions d'un partit. Si volem fer prevenció de lesions, hi ha dues parts de l'entrenament que mai poden faltar. L'escalfament, abans dels entrenaments i dels partits. L'escalfament és la part on preparem el cos per l'activitat que vindrà. Per fer prevenció de lesions, és ideal fer un escalfament seguint un programa preventiu de lesions. Si no feu cap programa preventiu amb el vostre equip, us recomanem realitzar els programes d'exercicis FIFA 11 Plus a partir de 14 anys i el FIFA 11 Kids per nens i nenes de 7 a 13 anys. Un estudi recent descriu que es pot reduir el risc de lesió prop d'un 50% fent aquests programes. A continuació, apareixen les lesions més freqüents i la seva reducció. Realitzar el programa durant l'escalfament ens assegura una tècnica correcta i millorar la coordinació neuromuscular. Es recomana fer el programa 3 cops a la setmana en pretemporada i 2 cops per setmana al llarg de la temporada. Podeu descarregar els programes en la descripció del vídeo. L'altra part que no pot faltar en un entrenament és el refredament, després dels entrenaments i dels partits. El refredament és la part on retornem el cos a la calma. Aquest pot constar dels següents exercicis. Carrera suau, 5 minuts. Estiraments passius, 1 minut per cada múscul. Relaxació miofacial amb foam roller, 1 minut per cada múscul. Ruixar-se amb aigua freda a les cames durant 1 o 2 minuts. O fer immersió amb aigua amb gel durant 10 minuts. I no oblidis la hidratació, l'alimentació i el descans. Per fer prevenció ens cal la implicació d'institucions, entrenadors, pares, jugadors i jugadores. Així que ara et toca a tu! Comparteix el vídeo amb el teu entorn perquè tots seguim gaudint del futbol.